La soledat, en el context d'un hospital pediàtric, té a veure amb aquell sentiment de sentir-te que la teva vida discorre per un carril totalment diferent a la de la resta de persones que no conviuen ni amb la malaltia ni amb la diversitat funcional. Aquest sentiment de soledat et fa sentir que no pots compartir perquè ningú et podrà comprendre, ningú està en la mateixa situació que tu. I moltes vegades les famílies aquí el que diuen és que quan estan a dintre de l'hospital, en llargues temporades, viuen com en una bombolla i que el món a fora va corrent, però ells estan aquí dintre i per tant se senten totalment aïllats de la resta. En l'hospital tenim molt present, i des del valor de l'hospitalitat, que té a veure amb com acollim a les persones, com les acompanyem, aquest sentiment que tenen les persones de possible solitud, de sentir-se que estan en un context en què se senten molt perduts. Els nens aquí tenen un dret fonamental, que és el d'estar sempre acompanyats, per tant, físicament sempre estan acompanyats dels seus pares o dels seus cuidadors en tots els entorns de l'hospital, però sí que és cert que possiblement se senten sols davant el que els hi passa a altres nens o joves de la seva classe o del seu entorn més immediat i, per tant, hem de fer iniciatives que puguin ajudar a pal·liar això. Una és que el propi pacient s'involucri en el seu procés i es pugui acompanyar i se senti acompanyat per als professionals de la casa. Hi ha iniciatives com Child Life o Hospital Amic que ajuden els nens a poder entendre quin és el seu propi procés, col·laborar en el seu tractament, saber què passarà i per tant se sent acompanyat i no se sent sol davant de tot el que ha de venir. I mitjançant diferents programes a nivell sobretot de voluntariat, que té un rol molt important, perquè els nens puguin jugar aquí, puguin socialitzar i se sentin i tinguin relació amb altres nens i evitar aquest sentiment d'aïllament. També és molt important celebrar tot el que passa fora, és a dir, Nadal, Reis, Carnestoltes, per tant, tot el que passa fora de l'hospital ha de passar aquí dintre i, per tant, també impacta positivament en aquest sentiment de no aïllament. Hem de tenir en compte que la família també es troba en una situació que possiblement no havia esperat, en què tenen un fill amb una malaltia minoritària, que a vegades pot cursar amb una diversitat funcional, una llarga malaltia, i per tant es troben en un context molt desconegut. En aquest sentit, tots els professionals de la casa acompanyen, els professionals també els formem amb el fet de comunicar-se millor, de saber donar millor les notícies. És un tema clau, és un tema molt transversal com comuniquem i que impacta en sentir-se o no acompanyat. Però per altra banda també hi ha equips específics, com poden ser treball social, com atenció espiritual, que poden acompanyar les famílies en tot el seu procés d'atenció i això també et dona la sensació de no estic sol, hi ha algú expert que m'està ajudant, que m'està acompanyant i ho saben i coneixen el que em passarà perquè hi ha altres famílies que estan en la mateixa situació. Des del 2015 que treballem també els espais i l'ambientació dels espais conjuntament amb les persones que n'han de ser usuàries d'aquest espai. Per tant, volem espais que t'ajudin a no sentir-te sol, a sentir-te acollit i nosaltres diem espais que cuiden, com per exemple a la planta d'hospitalització, totes les plantes hem fet espais de jocs i això dona resposta a aquesta necessitat de que els nens surtin de les habitacions, connectin amb altres nens i puguin jugar. Jo crec que l'Hospital Sant Joan de Déu està treballat amb i per les persones, de manera que el nostre model d'atenció intenta donar resposta a les necessitats de les persones i que mai, o almenys possible, es puguin sentir soles.